Benvinguts, senyores i senyors, amb una nova conversa de que mantenim amb gent figuerenca i empordanesa, amb els quals sempre aprenem alguna cosa nova. Avui tinc un meu amic de fa temps, que és, deu ser l'hoteler amb més història i més glamour, diríem, de Figueres, que és en Joan Duran, ara, en aquest moment, amo i director de l'Hotel President, tot i que això de l'hostaleria ja en parlarem, perquè sembla que l'entusiasme se li ha refredat com se refreda una mica tothom. Joan, benvingut i gràcies per haver vingut. Bueno, molt benvingut. És veritat això que s'entusiasma? Hi havia unes ganes de fer les coses ben fetes i ara ja comencem a fallar una mica ja. Però què falla? La part de clientela, el personal també? Home, el personal és bastant dolent sempre, o sempre està bastant dolent. El que passa és que poder hi havia un interès a fer-los de treballar o refinar-los una mica més, i ara ja l'amo se n'ha desfet. Se n'està desfent una mica de tot. Sí, això ha canviat molt, vaja. Sí, ha canviat molt. Des del temps del teu pare... Esclar, com que veus ja... Si el teu pare aixequés el cap, ara potser... El pare lutxaria o va lutxar fins a l'últim moment. Sí. Segurament ara ja s'hagués deixat estar. Sí. Una mica, sí. Bueno, però tu, l'hostaleria ha sigut la teva vida, encara sí. I encara mostris aquesta espècie de... Una mica patia, sí. Ha sigut la teva vida, però jo me'n recordo d'aquell temps que ho assegaves tot, des de l'àrea de Bàscara, el Mercè Parc, la Porta d'Espanya, la Porta de Catalunya, Porta d'Espanya no, que en cert, precisament, quan va fer aquesta àrea de servei aquí, va tenir unes protestes de la part catalanista del país que hi havia en aquell moment. Va dir, Porta de Catalunya, si Catalunya comença... Allà, no diu Porta de Catalunya, Porta Catalana. Porta Catalana, la Porta sí. Catalana potser... No, es va dur... Pots posar allà on vulguis, no? Es va dur molt ràpidament tot això. Sí. I va quedar amb la Porta Catalana. Tu la vas agafar a la Porta Catalana al principi, ja des de que va començar a funcionar? Més ben dit, antes que es fessin els treballs. Antes que es fessin els treballs, nosaltres ja estàvem a dintre. I vam ajudar o vam col·laborar una mica, sobretot perquè aquest home pues, no tenia massa de quina manera es havien de fer la part hostalera del local, sí. I nosaltres vam col·laborar-hi bastant. Sí, era el senyor Cert, això. El senyor Cert. Que és un net, sí. Un net nebot, em penso, d'en Cert, famós, aquell de les pintures daurades, sí. De la catedral de Vic. De Vic, sí. Sí. Jo el vaig conèixer, el senyor Cert, perquè el vam tenir uns dies hostatjat i li havia passat algunes coses a màquina, etc. I llavors l'àrea de servei de Bàscara també la vas tenir... Sí, temps. Però allà va ser molt fàcil. Però funcionava però, allò? Home, funcionava molt. La prova d'això, que no és per dir, però que després ho vam deixar, o es va acabar aquells contractes, allò ja no va funcionar tan bé. Sí, sí. I la prova d'això, que s'ho van venut una vegada, s'ho van tornar a deixar una segona vegada, i em pensava una tercera vegada, sí. Van tenir un fallo aquella gent de no fer-se prou confiança. Sí, sí, mira. Les coses van com van, Joan. Què volia dir? Bueno, amb tu hem corregut una mica de món, també. Jo me'n recordo, fa temps d'això, no sé, si deu fer 5 anys així, un dia vam anar a un restaurant, tota una colla, a Sant Daniel de Finestres, sí. A la Garrotxa. I l'endemà o l'endemà passat, tu, no sé si te'n recordes, em vas escriure una carta, amb una cita de l'última frase de la pel·lícula Casablanca, recordes? Jo la guardo aquesta carta, ara l'he portat avui, però porto, era Cantura, el famós Cantura de Sant Daniel de Finestres. Jo vaig fer la mili amb en Pepe, que es fa dir Pepe, es diu Josep Serra, Josep Maria Serra es diu precisament.
i es fa dir Pepe, i porta una foto de la carta de cantura, de lo que en podríem dir la carta de restaurant. Jo poder fa 30 anys que els conec, amb en Pepe i la Nati, la seva, i aquesta carta que tenen penjada allà a la porta no l'han canviat mai. Sempre, sempre hi ha la mateixa. Diu, la carta de cantura és això, apa, diu, començarem menjant una amanida acompanyada amb pernil de jabugo i embotits. Després, el que la Nati cuini, els altres portin i en Pep vulgui. I per postres, recuits, gelats, fruites del temps, begudes a dojo i acompanyades d'un brut. I aquí feien pagar una quota i menjaves i bevies tant com volies. Però llavors feien ball i a mig ball demanaves una ampolla de whisky, demanaves un whisky i en Pep et deixava l'ampolla sobre la taula. Te'n recordes d'aquest dia que sí, va demanar? Sí, clar que me'n recordo. Sí. Però després al final de... En un moment del postre no portaven allà uns escamarlats? Sí, mira, portaven una amanida amb embotits i confitats de bròquil i col i així. Embotits, la fusta allà a sobre i anar fent. Després portava cargols de dues classes, fregits i amb salsa. Després dels cargols venia un arròs caldós d'aquest de muntanya fet amb fetgets de pollastre i menuts de gallina i això. Després de l'arròs venien quatre rostits, conill, vedella, peus de porc i pollastre, rostit. Llavors, darrere d'això, te'n recordes aquelles platades que hi havia sobre la taula? I llavors, darrere d'això, venia una platada de gambes i escamarlans. Gambes i escamarlans. I llavors portava el recuit amb una galleda i tenia un cutxeron, i allà amb el cutxeron anava repartint el recuit, i la mel portava també un flascó de mel així gros, el deixava per allà. Encara funciona això, Encara funciona. Passa que abans feia ball i ara ja no en fa perquè... se li va morir el pobrat del noi que tocava el piano. Això és la carta de cantura. I vàrem anar a una colla i tu em vas dir que em havia agradat. Vull dir, esclar, són clar coses que... Clar que sí, ja... no hi ha anat més. Ja. O no hi ha anat més, però... Si ja no es veu, això. Entero, que sí. Si va una altra vegada... Si vas avui o demà, ens hi apuntarem. Trobaràs igual, Vull dir, fa exactament el mateix, Exactament el mateix. I no pots pas demanar. Hi ha alguna senyora que diu, escolti, diu, aquesta carn no m'agrada. Diu, quina carn no li agrada? Si aquí n'hi ha 5 classes de carn. Mengi les altres quatre si n'hi ha una que no li agrada. Diu, Pepe va així, saps? I llavors diu, paga el que vulguis, diu. Joan, a part d'això, llavors es van voltar pel món. I me recordo que un dia vam anar a la Toscana, i van un dia, no, uns quants dies, i vam estar per Florència, i aquí ens vam fer una foto que era a les escales de la catedral de Florència, que va ser un dia radiant, vam anar a voltar per la ciutat. Va ser un dia molt maco, sí. Un dia molt maco, aquí vam pujar dalt. I aquí a la prova són els... Sí, llavors l'ensenyarem. Estem aquí tots contents. Ja, tots contents. Vam pujar dalt a Sant Miniato, me recordo que vam anar a veure una cervesa belga d'aquelles allà davant d'aquest paisatge celeste. I llavors amb la colla també hem vingut algunes vegades a casa teva. Això tampoc te'n deus en recordar. Vares fer un menú de cacera, un plat fred de salmó amb bella vista, el farcit, garota soufflé, ostres de Bretanya, centollo farcit amb blinis, mig llamàntol, i llavors vam fer un estofat de cabirol amb cebetes, castanyes i cargols de Borgonya. Me recordo d'aquest menú, que era amb aquesta taula tan ben parada, i... Sí. Ja m'han empès a mi. Te'n recordes d'això? Va venir memòria, tot això. Sí. Sí, senyor. Això són temps daurats encara, són els últims. No, el temps daurats no, tot. Aquest temps encara es poden fer. És l'any 2007, això. I, bueno, a part d'aquesta faceta, Joan, de hoteler, tu en tens una de molt personal, que ara últimament n'ha agafat molta embranzida, has despertat interès entre la premsa, se n'ha parlat, que és la faceta de col·leccionista. I jo sé que tens una col·lecció de més de 1.000 cadires, miniatures de cadires. Ah, sí. Casa teva, ens hauries de parlar una mica d'això. Com va començar? I jo, intrigat, per què una cadira? I per què no és que... un gerro, una taula, una farola, un... no sé. Home, les cadiretes quedaven bastant petitetes i se'n podia fer moltes, si poses... Variacions. Altres coses. No, va ser amb un... va ser en un puesto d'aquests de souvenirs que vaig veure aquestes cadiretes per la part d'aquí de la Bisbal. A la costa, cap allà. I en vaig comprar-ne 300 i a partir de les 300 pues, anàvem comprant-ne més. Ara no sé si encara ho fan, perquè els feia un de València i em penso que ha fallat una mica. Però, en fi, hi ha 1.500. Va haver-hi un tal Ramon Duran, que és pintor de Banyoles, que em va fer
em va fer els caps. De Banyoles a Dolot? Dolot ens va fer els caps i a partir d'aquí doncs, vam anar muntant. Estava muntant cabines. O sigui, no són totes comprades, tu en fas també, les dissenyes. No. Hi ha algunes que hi ha el cap d'en Dalí, un pa i... Sí, el cap d'en Dalí me'ls va fer aquest noi d'en tal Ramon Duran de Dolot. I a partir d'aquí doncs, anava fent com aquestes coses surrealistes. Surrealista després de posar-hi coses, o sigui, no hi ha no hi ha una cosa massa exacta, o sigui, no hi ha una regla, unes normes, i com més coses s'hi posen més són surrealistes. Bueno, jo sóc incapaç de fer les altres, però les que estan fetes aquí s'han quedat i ja està. I ho tens a casa teva, això? Sí, ho tinc. I ho tens obert al públic? Està obert al públic, sí. Es pot anar a veure les cadires? Sí, podeu anar a veure les cadires. Sense passar per l'hotel, diria. Bueno, passar per l'hotel. Sí, passar per l'hotel. Es pot sense haver dinat. Per acabar de... Ah, n'hi ha que necessitat de dinar, sempre podeu venir. No, no ho vull dir jo. Jo... Sí, però la gent poden venir ben a contínuament, venen contínuament de matí o mitja tarda, i si sempre hi ha algú per allà, doncs se'ls ensenya. Sí. Se'ls ensenya les cadiretes. Tornant a aquell temps que treballaves com un boig, i no és cap, naturalment això no és cap insult, ni molt menys, allò que tenia de treballar com un boig, que sempre ets cap aquí, cap allà, era aquell temps que feies quan feies el pa volador, me'n recordo, que hi tenies unes vitrines allà al restaurant, que sí. eren unes coses molt lligades totes al país. Aquí hi havia una vitrina dels poetes. No, ja, encara ara ho han tret tot i ho he portat jo tot cap a casa. Perquè ara hi tens, aquí dius que hi tens 30 vitrines. Hi ha 30 vitrines que amb la quantitat de coses que hi ha per Figueres se'n podien haver fet almenys una vintena més. Sí. És que ha, quan comences a mirar una mica, és que hi ha moltes coses al voltant de Figueres. Coses que s'estan pràcticament... s'estan una mica perdent perquè no hi ha gaire interès a d'això. Clar, tot aquí a Andalí ens ho comporta tot. Bueno, però tu ets delinear, vull dir. Sí, delinear. Bueno, però jo més que delinear sóc del submarino. Ah, monturiolista. Jo penso que... Monturiol, el geni. Ah, Monturiol era un geni. El primer geni. Exacte. Sí. I aquest el tenim molt abandonat. Sí. Aquest Andalí, aquest ja es va fent la festa tot sola, perquè contínuament estan fent coses noves. Però Monturiol està molt abandonat. No, bueno, jo sé que tens reproduccions de l'Ictineu i, sí. I aquí, ara aquí a l'esport hi ha una vitrina de Monturiol. Sí, hi ha una vitrina de Monturiol. El passadís d'anar cap a... Sí. Des del carrer Camany. Va demanar si ho volia fer, farem una vitrina de Monturiol. I com te ve aquesta... aquesta mania? Home, aquesta... perquè hi ha moltes coses. És que hi ha moltes coses que estan oblidades. Però vull dir que et ve del teu pare, això? O ve de... No, no. O no. Ve d'algun dia que vas veure això i dir, home, això s'hauria de... No, però Monturiol sempre ha sigut un personatge, jo crec que el més important de Figueres, Sí? Ha vingut aquest d'allò, aquest d'Andalí, ell per tot sol, tot sol s'ha fet la seva festa. Però és que a Monturiol ningú li ha fet la festa, m'entens? No. I si no... I jo veig que cada vegada que han canviat d'alcalde aquí a Figueres m'ha vingut l'alcalde nou i hauríem de fer alguna cosa. Dic, sí, hauríem de fer alguna cosa, però dic, no, no els acabeu de decidir de fer un museu, encara que sigui petit, la gent no sap qui és el personatge d'aquest monument que hi ha aquí baix de la Rambla. No ho saben. I la mainada que juguen aquí tampoc se n'han preocupat massa, encara que vagin en el col·legi Monturiol. Sí, sí. O sigui, ha quedat bastant abandonat. Sí, perquè a part d'inventor del submarí, Monturiol era un gran ideòleg, inventor d'altres coses. Era un gran... Era un gran personatge. Un empordanès exaltat, Sí. Ho saps que Monturiol va demanar, quan va morir Sant Martí de Provençals, sí. Va demanar que no l'enterressin per l'Eglésia, que volia un enterrament civil,
I la família s'ho va passar per l'esquena, això. Va dir, home, si el van batejar, va fer la comunió a dins de la Santa Maria Eglésia, es va casar i ho va fer tot, ara per què enterrar el noi? El van enterrar per l'església. Passa que llavors el van enterrar aquí... Sí, que el d'allò dels homes il·lustres. Sí, dels homes, aquí a Figueres. El panteó dels homes il·lustres. Però va trigar a venir aquí, no? Sí. Tu, això del Monturiol, és que és una mania, això. Vull dir, tu, tu veus l'inventor del submarí com un personatge mundial. Jo crec que sí. Ja saps que ens l'han capgirat, això, eh? Espanya nativa. Ah, això sí, perquè ara ja hi ha moltes visites d'aquí d'espanyols que venen a veure d'això. I, clar, hombre, oiga, usted, és que Narciso Monturiol no s'ha hablat en ninguna part en els col·legis espanyols. Clar, aquí només surten d'això... L'Isaac Peral. És que la circumstància de Monturiol, precisament, va ser... En aquell moment era un revolucionari d'esquerres i avançat en el seu temps i tot això, sí. I va anar quedant... Però això no vol dir... Això no vol dir que l'Isaac Peral va escriure una carta a l'ABC, sí, dient que 50 anys més tard, sí, de les invenciones de Narciso Monturiol sobre ella, ell havia escrit i havia, en fi, havia preparat el seu... Sí, sí. D'això. El submarí. Sí. El submarí, no? Sí. I això és... Però, clar, ja, si en tot... Si ja en tots els col·legis d'Espanya ja només se'n parla d'això. Ara per això que és un personatge empordanès per reivindicar. És un dels personatges més importants que té l'Empordà. Que té l'Empordà. Pep Ventura i en Dalí. En Pep Ventura i en Dalí. Circumstancialment, eh? Circumstancialment. Sí. Doncs, però llavors, ara, això que dèiem de les vitrines aquestes que hi havia el Pau Volador, jo a vegades... Sí, jo les havia fet ara... Anar al lavabo sense voler anar per passar, sí, una estoneta allà baix, i t'hi podies entretenir. N'hi havia una, em recordo, que inclús hi bufava la tramuntana. No? Sí, aquella no la van portar. Aquella, senta't un rei en aquell Empordà, com sentis bufar la tramuntana, hi havia una cosa d'aquest tipus. Sí. Hi havia un rotor en allà que sí, feia, sí, sí, sí. Et posaves en allà per... Sí. Sentir la tramuntana. I, bueno, hi havia una dedicada als poetes, que hi havia en Maurici, la Vaireda, la Guas, tots aquests... Oh, tot hi són, tot hi, sí, són. Ara ho tens a casa, això. Ara ho tinc tot allà a casa. La Carmen Guas, que vivia allà, enfront de Galateta. Ah, sí, en Guas. Era una nena molt maca. Sí. I tu el havies conegut, tractat, bueno, en Monturiol no, en Salvador Dalí, per exemple? Home, Salvador Dalí era íntim amic del pare. Sí. Sí, es pot dir que era íntim amb el pare, perquè quan arribava... Però si era el noi gran, bé, devies ser-hi, ja. Pues no massa, perquè és que en aquella època que va venir d'això, no hi havia... La mare em telefonava, vine, que veuràs en Dalí. I la mare, pues... La mare feia firmar coses. I jo... És que no hi havia llibres en aquella gent. Els llibres ara han vingut ara fa 10 anys. Però no és que no hi havia aquest llibre d'en Dalí. L'únic llibre d'en Dalí que hi havia era el que havia escrit la seva germana, l'Anna Maria, que havia escrit aquell... Tot l'any a Cadaqués? O... Tot l'any a Cadaqués, i coses d'aquestes. Jo el tinc firmat allà 4 vegades. Sí. Però per dir-te que no hi havia llibres. Poder era l'època que tu no estaves aquí a Figueres, tampoc, perquè vas estar fora estudiant, no? Sí, bueno, però quan arribaves de fora... Bueno, és que l'estranger tampoc trobava res d'Andorra. No, ja. Sí, però... això ha sigut... Però jo no, coincidir o no coincidir amb ell, potser era aquesta època que tu eres fora. Quants anys vas estar per Europa? Jo vaig estar cap a 6-7 anys. Sí. I què feies? Anava a estudiar hostaleria? O... Sí. O cuiner, o sala, o... Estudiava hostaleria, sí. Sí. Home, jo vaig estar 4 anys a França, amb poques ganes de tornar a venir. Ah, sí? T'hi volies quedar? Home, sí. Jo vaig venir... Jove, feia, t'agradava? Home, a mi no m'agrada França, el que m'agrada era la francesa. Ah, carai. Està bé. I després vaig estar un any i mig també a Anglaterra, i vaig estar un any i mig treballant a Barcelona,
I aquí a Perpinyà també havies estat, no? Al Parc Model. El parc, no, aquí a Perpinyà era massa a prop. Però no hi vas estar aquí a Perpinyà. On t'estudiaves a França? Jo estava a Toulouse, a l'escola. El pare tenia una visió de futur molt, molt important. I clar, jo vaig marxar de l'hotel Durant, que hi havia un passillo, aquí hi havia 7 habitacions, i al final del passillo allà hi havia un quarto de bany, que la mare se'n cuidava. Clar. I després va venir al costat, hi havia l'hotel Comerç, i després hi havia anteriorment hi havia hagut el Calateta. I clar, jo ja no tornava, jo ja vaig marxar de casa per no tornar més. Sí, sí. Però a França estudiaves i què? I vivies allà? Bé. Sí, sí, vivia i treballava. Ja en una escola o per les teves? Oh, l'escola es va acabar i després jo vaig buscar a França, treball a França, i vaig estar quasi visquent un any i mig a París, a l'hotel el Gran Beaufort. I mira. El Gran Beaufort és aquest, el famós que hi havia, un d'aquests famosos, un cuiner d'aquests famosos. Sí, era molt amic del pare. Sí. I jo hi vaig anar i hi vaig estar, jo m'hi hagués estat encara. Bueno, sí, jo... diguem-ho tot, en tant encara hi tornes cap a París. Ara ja no tant, ja m'ha passat una mica. Però jo des que et conec almenys hi has anat 3 o 4 vegades, eh? Sí. Ah, i d'avui per demà, eh? Dir, anem a París demà, jo me recordo un dia aquí a la Rambla, amb un altre senyor que no direm el nom, que tu i ell estàveu parlant i dient, però ja no anem a París. I l'altre diu, però ja no hi anem demà, anem-hi demà. I va anar demà. L'endemà va anar marxant. Home, París sempre té... París és París. París és París. Encara que no creguis, a Londres també tenen... Hi ha molt d'ambient a Londres. Sí, tu també t'agrada molt Londres, sí. Jo, com que no hi he estat mai, vull dir, no puc jutjar gaire. Ah, doncs mira, em portaria a Londres... No, tu, a París, el Fouquet's ja en tindria prou. Un dia anar a dormir a l'hotel Louvre i a menjar el Fouquet's. Ja estaria bé, i tornar. Però també eren ganes, ara, de tornar-hi. Sí, però ha passat una mica de moda, ja, a París. En tots aquests restaurants i aquestes coses... Sí, bueno, però tu... Però París és París. Sí, i Londres, què hi vas a fer a Londres? Ah, per exemple, si anessis a Londres, què hi faries? A Londres, mira, surts a fer el carrer i vigilar que no t'enganxi un cotxe que ve per l'esquerra. I ja. Mira, per cert, que vaig anar un dia a Londres i en l'hotel allà on estava hi havia en Juli del Bulli. Ah, en Soler. Sí. I estaven de viatge a Nubis. I què fas aquí? Diu, pues mira, que la mare, tant si com no, ha pogut venir a viatge de Nubis amb nosaltres. Ah, sí? Sí. Està bé, això. Eh? Bueno, doncs cap a Londres. I la pobra dona, res, un parell d'hores després, baixa de la recepció de l'hotel, l'enganxa un autobús d'aquests de dos pisos, i me la va matar allà al peu de la... Ah, sí, sí. I diu, bueno, hem tornat cap a casa perquè això ja ens ha sortit. Però Joan, ara si haguessis anat a Londres a dinar, per exemple, imagina't que tens molta gana i que et ve tot. Digue'm un restaurant a Londres. Ara no, però hi ha restaurants molt bons. Sí? Tan bons com puguis menjar per ells. Sí? Sí, t'ho permet. Però són anglesos aquests restaurants? Són anglesos. No ho sé, hi ha molt de restaurants, sobretot al Port Vell, per allà, Port Vell, que han fet restaurants nous, i què sé jo, no t'ho pots imaginar. Bueno, ja. Sí, no t'ho pots imaginar. Mira, últimament vam anar a un restaurant, anava jo amb un d'aquí a Figueres, i arribem allà... I diu, prenem un aperitiu. I aquell diu, portin una copa de xampany. El tio arriba, bum, deixa una botella de xampany allà. Dic, només són dos. Diu, ja se la volen. Ah, sí? Sí, ja se la volen. Ja. I sí. I al cap d'un rato, al costat també, arriba una titoneta amb una tota soleta, demana una copa de xampany, bum. Una altra copa de xampany allà. De polla, també. Mira, no pots saber la quantitat.
de xampany que es veu a París. Està bé. Que es veu a Londres. A Londres, a París també. I a París també. Molt bé, Joan. Mira, entre una cosa i una altra ens va passant el temps. Hem fet una repassada una mica aquests anys que ens hem tractat més, diríem, perquè Slavdi ja ens havíem vist i ens coneixíem així una mica més de lluny. Ara hi ha hagut ocasió d'acostar-se una mica més. Hem fet una repassada una mica amb tot i, mira, jo, davant d'aquesta crisi i tot això que passo a l'hostaleria ara, jo tampoc no tinc la vareta màgica ni cap solució. No sabria pas què dir-t'hi. I com que veig que tu ja estàs una mica de tornada de tot això, home, el sí. que et desitjo és que ho passis bé i que facis el que t'agradi, perquè en aquest món al final què? Sí. Lluites i què? Home, ja, ja té una edat i... Ja està fet. Sí, ja està fet. I el que no has fet. Però tot això són records. Sí, home. Sí, que jo tinc com us havia demanat. I jo quedo més que agraït. Bueno, jo també t'ho agraeixo que hagis vingut. Hem d'acabar ja. T'agraeixo molt que hagis vingut. Estic content que ja t'hagi desvetllat uns records sí. bonics. Sí. I a vostès també els agraeixo molt la seva atenció. I esperem doncs, tenir una altra ocasió per conversar amb un altre personatge de casa nostra. Gràcies. Adéu-siau.